intentaré anar ràpid, però si m'allargo molt, dones un cop de folre. A veure, María Zambrano neix a Vélez Málaga el 22 d'abril de l'any 1904. Ella surt documentat a tots els llocs com a nascuda 3 dies després. La raó és perquè ella va néixer en unes condicions de salut que van fer pensar que no tiraria endavant i el seu pare no la va anar a inscriure. Quan la va inscriure al cap de 3 dies, doncs es troba que li diuen ni parlar-ne. Textual diu la María Zambrano: y a un caballero como usted vamos nosotros a hacerle pagar una multa, perquè ja estava fora de termini. Ni hablar. La niña nació el 25 y ya está. I tota la vida va haver d'arrossegar una data d'aniversari que no era l'exacta. El pare, don Blas Zambrano García de Caravante, era originari d'un poble de Badajoz i era mestre. De fet, si la María Zambrano va néixer a un poble de Màlaga, era perquè ella estava cobrint la plaça de director en l'escola secundària d'allà. La mare, Araceli Alarcón Delgado, provenia d'Almeria, d'un poble d'Almeria que es deia Ventarique, i també era mestra. Tots dos eren dos persones molt compromeses amb les idees d'esquerra. De fet, van militar en el Partit Socialista Obrer a partir d'un cert moment, però és igual, perquè també eren molt afins a les idees anarquistes, evidentment, no de posar bombes, sinó de la igualtat i del progrés i de la col·lectivitat. Ells rebutjaven, evidentment, qualsevol violència. A Vélez Málaga van viure al carrer del Mendrugo. María Zambrano, que tenia un sentit de l'humor així molt socarrón, diguem, treia molta punta als carrers on havia viscut, perquè a Vélez Málaga viu al carrer del Mendrugo i la pobra dona passa pràcticament misèria durant quasi tota la seva vida. Després a Segovia viu al carrer de la Muerte y de la Vida. Diu que està predestinada. Després té altres carrers que no venen al cas. D'aquesta infantesa a Vélez Málaga, que va viure 2 o 3 anys només, ella recorda elements que perviuen per sempre amb la seva filosofia i amb la seva poesia, perquè tots vosaltres sabeu que María Zambrano fa aquesta conjunció entre filosofia i poesia. Un d'ells és el pou i l'altre és un llimoner, que estaven en el pati de casa seva. El recordarà al llarg de tots els anys. Ella diu, en una entrevista que algú de vosaltres m'ha esmentat, quan ja té 80 i pico d'anys i està a Madrid, li fa una entrevista a una periodista que es diu Pilar Trenas per a un programa que es diu Muy Personal, una entrevista exhaustiva que ella explica molts elements de la seva vida. Ella ja té 84 anys, em sembla. Y diu, sí, son imágenes y son sensaciones. Una cosa tan evanescente y que parece destinada a consumirse en el instante, resulta que mientras una tenga una vida aquí y no sabemos si en otra parte, han quedado trabadas el limonero del huerto y el pozo. També recorda un cantautor que es deia Joan Breva, que cantava malaguenyes i que diu que per ell aquestes malaguenyes per ella van ser les seves cançons de bressol. El que més recorda d'aquesta època, evidentment, és el pare. Ella diu que recorda quan encara no sabia ni que allò era el pare, com el pare l'agafava, l'aixecava, la posava a l'altura de la seva cara i l'acostava al llimoner. I diu que se'n recorda encara que quan tenia 80 anys deia que aún tenía en las mejillas el tacto áspero y el perfume del limón. I que se'n recorda també del pou, perquè quan l'aixecava veia aquella cosa tan fosca i tan profunda i que entre aquestes pujades cap a la llum que veia entremig del llimoner i el pou es va anar desenvolupant la seva vocació de filòsofa. De fet,
Juan Fernando Ortega Muñoz, que és el director de la Fundació María Zambrano i és el catedràtic que va bellugar més perquè retornés María Zambrano de l'exili, diu, ho he traduït, la seva vocació de filòsofa es gesta en aquells primers anys de vida, entre les fosques aigües del pou i la claror que es filtra entre les branques del llimoner en els viatges cap amunt entre els braços del pare. Ella, quan parla del seu pare, en aquesta mateixa entrevista, per exemple, diu «Ai, que meravella!». Que meravella ho diu cada 10 minuts la Zambrano quan parla, almenys de gran, en l'oral, té un oral preciós. Diu «Claro, claro, me enseñó, ay, ¿cómo decir lo que mi padre me enseñó? Una calidez, una justeza, una armonía, una belleza, una cierta rigidez como puede ser la de un árbol que tiene hundidas sus raíces en la tierra y la copa muy alta que llega al cielo». Recorda també a la mare, diu, «De mi madre, ¿cómo no la voy a recordar? Con su sonrisilla acogedora, con su dulce ironía y con aquel decir, regularcita, regularcita, cuando le alababan a su hija». Diu també de la mare que sempre li va semblar que tenia poders de civil, com de bruixa. Cada vegada es parlava com inspirada. La Zambrano, de fet, després, en tota la seva obra, sempre fa referents a les dones que no entenen, segons ella, que no són literates, que no són lletraferides, però que diu que amb la seva intuïció arriben de vegades molt més a l'essència de les coses que les que ja estan contaminades per la paraula. També li reconeix a la mare, diu, porque aunque mi madre era una ferviente católica practicante, era también un ser libre, porque era inteligente. Diu que ella és deudora en aquest aspecte també de la religió. Bé, quan la María Zambrano té 3 anys, el 1907, la mare guanya una plaça a una escola de primària a Madrid i se'n va, sola la mare, perquè el pare està lluitant per treure unes oposicions que no aconsegueix treure i amb ella l'envien a casa de l'avi patern, que era un vinicultor que vivia a Jaén, a un poble també, Belmez de la Moraleda. I allà la María Zambrano va viure 86 anys, però es va caracteritzar per tenir una mala salut de hierro, perquè sempre va tenir malalties. Allà agafa un tifus i es desmaia, i segons ella està hores desmaiada, ja quasi la mortalla, revifa, però quan tota la família se'n va a Madrid el 1908, que ella té 4 anys, encara s'està refent d'aquestes febres. El pare té un contracte per un any i es posen a viure en un piset que la María Zambrano considera que es veu que le impacta molt. Diu, yo sufrí que la casa en que mis padres vivían pues no tenía terrado, no tenía azotea y yo me iba por la escalera. Y eso de tener una calle, de vivir en una calle y no en todo el pueblo, pues me dolió, no s'acostumava. L'únic que recorda amb carinyo és l'escola, perquè a l'escola diu que allà veia nenes que ja sabien llegir i pensava jo seré com elles i se sentia confortada. Parla també amb molt carinyo de la maestra. La maestra era bonita, morena y sonriente. Su voz le daba ánimo. Parla en tercera persona, amb alguns fragments, perquè pertanyen a una obra que es diu Deliri i Destino, que va escriure l'any 55, em sembla, que es va voler presentar en un concurs que tenia un premi econòmic que amb elles, perquè ja estaven les dues germanes juntes, els feia molta falta. I a les bases deia que havia de ser autobiogràfic o novel·lat. Ella diu que és una novel·la, de novel·la no té res, perquè els pensaments van en una proporció del 10 a l'1. Però ella parla d'ella mateixa en tercera persona i per tant diu, su voz le daba ánimos. Y a la salida, la madre joven, con un ramo de violetas,
Casi siempre del manguito, con el velillo moteado recogido tras el sombrero, la llevaba de la mano, dándole calor con su mano de la que no la aïslaven los guantes suaus. El 1909 es traslladen a Segòvia. Primer va el pare, que ha aconseguit ocupar la càtedra de gramàtica a l'escola normal, i ella es queda amb la mare, però al final d'any ja se'n van. Allà és on van a viure al carrer de la Muerte i de la Vida. El pare de seguida es fa un personatge com molt estimat i molt reconegut a Segòvia, que segons diu la María Zambrano estava molt provinciana, es fa molt amic d'Antonio Machado i comencen com a bellugar molt la qüestió cultural i també la política. Escriuen a diaris, funden una revista, funden la Universitat Popular, ell s'afilia al Partit Socialista, a l'Agrupació Socialista Obrera, que arriba a dirigir durant un temps i es veu molt en un ambient molt propens per la creació. Ella diu que allà coneix, té 5 o 6 anys, coneix a Sant Juan de la Cruz, perquè una minyona que tenien, que es deia Gregoria, la portava de passeig al mausoleu de Sant Juan de la Cruz. Ella arribava a casa seva, diu que veia que el seu pare tenia llibres i ja els començava a fullejar. En aquest moment, en aquesta època, ella volia ser 3 coses. Templari, perquè alguna vegada li havien parlat de l'Orde del Temple i estava mosquejada perquè deia com era que només podien ser homes, que a veure si ella s'hauria de tornar un home per ser templario. Una altra cosa que volia ser era sentinella, perquè al costat de casa seva hi havia un quartel i ella sentia les crides d'això i deia que això d'estar tota la nit desperta i cridant, i si no, caixa de música, para que la abrieran y llegara su música a todo el mundo. Bueno, era una nena, L'any 1911 neix la seva germana, l'Araceli. Per ella això és un premi que no es cansa tota la vida de proclamar. Diu, era el mayor regalo que li havien fet els seus pares, la felicidad más honda, la alegría más grande de su vida. Diu en aquesta entrevista a la Pilar Trenas, diu, mi hermana única. ¿Cómo la esperé? Porque nació cuando yo tenía 7 años. ¡Qué alegría tener una hermana! Con ella descubrí lo que es más importante en mi vida, la hermandad, más que la libertad, la hermandad. Suposo que fa el trassumpte d'això de la Revolució Francesa i ella es queda amb la hermandad. El 1914, tenia 10 anys, ella ja escriu un article, és quan esclata la Primera Guerra Mundial, escriu un article que titula Europa y la paz, 10 anys, que ja li publiquen a la revista de los antiguos alumnos del Instituto de San Isidro, que és on està també treballant el seu pare. El seu pare no volia, deia que no queria niños prodigios, però li van publicar. I ella va al col·legi on està la mare, el de Santa Eulàlia. Comença el batxillerat als 11 anys, l'any 15, només són ella i una altra nena que estudia batxillerat. Treu molt bones notes i, paral·lelament, ella diu que fa les incursions a la llibreria del seu pare i es familiaritza amb la generació del 98, Unamuno, Azorín, etc. En aquella època, el seu pare li parla ja de l'Acadèmia Platònica i li diu que si el que ella vol és ser filòsofa, perquè ella ja comença a dir que vol ser filòsofa, doncs que l'Acadèmia Platònica era on els ensenyaven a pensar, els grecs, però que en el frontis hi havia un rètol que deia «Nadie entre aquí sin saber geometría». I diu la María Zambrano, i jo la geometria no la dominava.
y de cuando en cuando, con mucha impaciencia, le preguntaba a mi padre, ¿pero cuándo me vas a enseñar geometría? ¿Y para qué? Y ella le contestaba, porque yo tengo que pensar. O sea, que ella ho tenia clar des de tan petita. El 1917 comença la relació sentimental, imagina't que té 13 anys, més intensa i més important de tota la seva vida, amb el seu cosí germà Miguel Pizarro Zambrano. Aquest home era més gran que ella, tenia 20 anys, havia acabat la carrera de Filosofia i Lletres amb un promig de sobresalient, es veu que era un home molt brillant, i tenia un premi extraordinari en els exàmens de grau, era l'íntim amic de Federico García Lorca i era un home d'una brillantor extraordinària que evidentment la va enlluernar. Però primer van començar sent amics, compartint moltes lectures, una nena de 13 anys i un senyor de 20, però es van enamorar profundament. De fet, quan ell mor l'any 56, ella diu Miguel Pizarro era el ser más bello por dentro y por fuera que he conocido nunca. La filla de... no es casen, la filla amb una altra dona del Miguel Pizarro, Águeda Pizarro, escriu un llibre que es diu Miguel Pizarro Flecha sin Blanco, perquè Flecha sin Blanco és un poema que li dedica Federico García Lorca a ell, perquè té una vida sempre molt inquieta. Quan trenca amb la Maria Zambrano se'n va viure al Japó, després se'n va a Nova York, mor a Nova York. De fet, no troba el seu lloc i li diu Flecha sin Blanco. La filla diu que el pare era un adolescente de una hermosura deslumbrante, cara de ángel, de una palidez aceitunada, pelo negro, ojos negros llenos de destellos, manos largas, varoniles y expresivas. La germana García Lorca diu que encara quan la Maria Zambrano ja tenia 80 i pico d'anys i vivia al piset de Madrid i ella l'anava a veure, encara li parlava del seu germà. I que el seu germà també, d'alguna manera, en els últims escrits que va deixar, parlava d'aquest amor que no havia pogut mai superar del tot. Què va passar? Que l'any 21, o sigui, quan portaven 4 anys de relacions, Blas Zambrano, que era un home progressista, hem dit, prohibeix les relacions perquè les considera incestuoses. Clar, jo la primera vegada que ho vaig llegir vaig pensar que estrany un home que figura que és liberal i que és avançat a la seva època, eren cosins germans, però... De fet, després he vist que el que plana és la por de la consanguinitat, perquè la mare del Miguel Pizarro Zambrano, que és la germana de Zambrano, s'havia casat també amb un cosí i havia mort de part, el següent part després d'ell, i el pare de la Maria Zambrano es veu que el que tenia por és que a la seva filla li pogués passar una cosa similar. La qüestió és que ella s'ho pren molt malament, de fet, a partir d'aquí comença a trobar-se malament i passa una temporada molt dolenta i ell se'n va al Japó, no a Cáceres, se'n va al Japó a fer de professor d'espanyol a Osaka. Ella pateix molt i no ho oblida. I comença a estudiar filosofia per lliure, precisament per la mala salut. Ella viu a Segòvia. Va a Madrid només a examinar-se, perquè no es veuen en cor de deixar-la anar a viure a Madrid. De tota manera, Miguel Pizarro fa viatges continus, es continuen escrivint, es continuen veient. De fet, estan mig enredats o molt enredats amb intermitències fins a l'any 35. Però, finalment, no qualla. La filla, l'Águeda Pizarro, diu que possiblement les cartes que s'escrivien contínuament donarien pistes de per què finalment
no va quallar. Però les de Maria, a ell les va perdre amb una tempesta al Pirineu o no sé què, una història així molt romàntica, i ella és que ho perd tot. O sigui, quan jo faig aquest llibre, que em baso molt en la correspondència, trobo milions de cartes escrites per Maria Zambrano, però rebudes per Maria Zambrano, molt poques, perquè en cada trasllat, com no para, és la dama peregrina, li diuen, doncs les va perdent o les ha de deixar i n'hi ha moltes menys. Bé, l'any 24 ja es trasllada definitivament a Madrid i llavors ella pot començar a estudiar de manera regular a la universitat. És l'única noia. Li pregunten en una entrevista quan ja és gran, que és un tema que després ens sortirà tocant la qüestió del feminisme. Diu, com et senties en una universitat en què eres l'única dona? Et tractaven diferent els professors, et tractaven diferent els alumnes? Y ella contesta, bueno, a veces, pero yo no me dejaba. Entonces no fui feminista, fui femenina, no cedí. Trobo que és rodona aquesta definició. Es llicencia el 27, desisteix de fer el doctorat, però continua anant a les classes d'Ortega y Gasset i de Zubiri, sobretot. I comença a tenir alguns dubtes sobre la seva vocació, perquè diu que entre la brillantor de l'un i la foscor de l'altre ella pensa que no té res a fer. I, per tant, decideix deixar-ho, decideix deixar la filosofia. Diu, i llavors, ho explica rient-se, diu, i aleshores, com que ja no tenia que estudiar, doncs llegia el que volia. I vaig trobar-me que llegia la Eneada de Plotino y la Ética de Spinoza. Pues claro, si me encontré estudiando filosofía cuando tenía vacaciones, un día me di cuenta, me eché a reír y seguí. Es que da mucho miedo, como todo lo que se ama de verdad. Va tenir diverses crisis quan s'estava formant com a filòsofa i sempre acabava arribant a la conclusió que tirava cap endavant. Comença a formar part de la tertúlia de la revista d'Occident i a impartir classes. Participa en molts fronts diferents. Per exemple, amb les activitats de la Federació Universitària Espanyola. Penseu que estem a l'any 28. És un moment en què hi ha molta efervescència entre els joves universitaris perquè veuen que la dictadura de Primo de Rivera està arribant al final, que la monarquia és una qüestió inviable i comencen a apostar per una possible república. I els estudiants es mobilitzen. Ella, per exemple, s'entrevista amb Valle Inclán, amb Manuel Azaña. Fan una trobada amb una mena de merendero que es deia la Bombilla, amb tots els professors, els intel·lectuals de Solera, Valle Inclán, Marañón, Pérez de Ayala, Indalecio Prieto, polítics i intel·lectuals, perquè tots vagin a la una. I d'aquí neix la Liga d'Educació Social, l'ES. Publica diverses revistes. Participa en actes d'aquests de la LES i en un d'ells té un desmai i li descobreixen que té una tuberculosi però en un grau super avançat. Aleshores, Carlos Díez, que és un ticiòleg que havia fet venir el doctor Marañón i que era el nòvio de la seva germana Araceli, que va començar de nòvia als 15 anys, l'agafa i li diu: has de triar entre 3 anys de repòs o 3 mesos de vida. I realment l'obliguen, se l'emporten a la Ciudad Lineal amb una mena de torre i l'obliguen amb un repòs que terrible. Ella diu com se trataven estas cosas en aquel momento. Pràcticament a les fosques, estirada, no podia llegir, evidentment, però no la deixaven ni parlar els primers mesos, perquè no consumís més energia. Comer mucho, quieta, reposo i tal. Diu que llavors és quan ella descobreix el temps. No li queda un altre.
Sembla que aquesta malaltia fa reconsiderar la postura del pare respecte als amors de Maria i Miguel i els autoritza al casament. Però no ho arriben a fer. I això que l'any 34 la filla del Miguel Pizarro diu que Miguel Pizarro escriu una carta a la que és després la seva dona, o sigui la mare d'aquesta noia, i li diu, mira, ho hem de deixar, que era una romanesa que havia conegut al Japó o no sé on l'havia conegut, diu, ho hem de deixar perquè me caso con María porque tengo demasiadas cosas en común con ella. Després hi ha uns poemes preciosos, molt tristos, d'ell cap a ella, no sabem si ella cap a ell també perquè no s'han trobat i no se sap mai. La filla diu que seguramente dice que era la causa borrada en las hojas de las cartas y de los diarios perdidos en el Pirineo del seu pare. El 31 és nomenada ja professora auxiliar de metafísica, substitueix a Zubiri, que se n'ha anat a fer uns cursos a l'estranger. Ja s'ha refet. Però desplega una activitat bestial que realment no és apta, no és gaire adequada per una convalescent com és ella. Publica articles, fa convencions amb això de la FUE, fa de professora a l'Institut Escuela, a la residència per a senyorites, participa en tertúlies literàries, comença la tesis doctoral, participa en mítings de la Coalició Republicana Socialista i el dia 14 d'abril del 32 assisteix enfervorida a la proclamació de la República. Hi ha uns fragments molt bonics de quan Miguel Maura surt al balcó i aixeca la bandera republicana i amb tota la poesia d'ella, com ho explica, com el clam de la gent s'aixeca i es fon amb els núvols, molt bonic, però no us el llegeixo per no allargar-ho més. El 32 és un any confús, torna a recaure una mica la malaltia i a més dona ales a un manifest com una moviment que li diuen Frente Espanyol, FET, després ho trobareu amb el de la FET i de les Jones, que és d'inspiració orteguiana, però que en un moment donat podria derivar cap a idees feixistes. De fet, José Antonio Primo de Rivera s'hi acosta. Aleshores ella s'espanta molt, diu que és el seu major error polític i se'n surt i dissol la fe aquest que havia impulsat. Però el José Antonio segueix per aquesta via i funda la Falange. El 33 ja va quallant molt clarament la seva idea cabdal filosòfica, que veu que la raó cartesiana, la raó de la que parlaven els filòsofs en el segle XX, no és suficient. I vol portar aquesta raó, ella diu, als humus de la terra, li diu a un amic, Rafael Dieste. Els humus de la terra, després en parlarem, però és que es refereix a tot, al sentiment, a la intuïció, a la poesia, als poços que tenim tots, de tot el que no hem paït, o el dolor. Tot això diu que ha de sortir a la paraula mitjançant la filosofia. Participa també en les missions pedagògiques que van pels pobles fent la seva tasca d'escampar. Ells estan convençuts en aquest moment, aquesta joventut està convençuda de que realment canviarà tot. Ja em diuen que porto 45 minuts. I estic a l'any 32. Aniré més ràpid.
L'any 34 ja escriu la primera obra, que de fet és el trencament amb Ortega i Gasset, el seu mestre. Ortega y Gasset no tolera que ell li diu: yo aún estoy aquí, usted ya quiere ir más lejos, no ho suporta, la treu del despatx. Ella se'n va per la Gran Via plorant perquè diu: nadie sabe que don José ha muerto, perquè no ho entén això. El don José havia instaurat la raó vital i ella, doncs aquesta raó vital l'enriquia, no li va acceptar. Tota la vida, mai més ell li va dirigir una paraula que ella va estar esperant tota la vida, i ella de fet sempre va parlar bé d'ell. El que passa que va dir que ja no coincidien. A veure, salto, me'n vaig a l'any 36, esclata la guerra i ella se suma a tots els manifestos a favor de la república i el 14 de setembre es casa amb un historiador, Alfonso Rodríguez Aldave, i se'n van a Xile perquè ell té un càrrec diplomàtic. Fan un periple on ja coneix Cuba, etc. Però quan estan a Xile, que ell està treballant amb els seus llibres i ell té feina, veuen que es perdrà la guerra. Amb ell el criden a files i aleshores tornen. Tothom els diu: per què heu tornat? I ella diu: precisament perquè anem a perdre la guerra i és on hem d'estar. Ell s'incorpora a València, al lloc que li toca, i ella llavors s'implica, escriu a La Vanguardia, està en un comitè per atendre a tota la infància desplaçada per la guerra, etc. I el 38 arriben a Barcelona, van seguint el govern republicà. Allà mor el seu pare, hi ha unes pàgines precioses que tampoc us puc llegir sobre la mort del pare, i quan ja es perd la guerra, el 25 de gener segons uns llibres, el 28 segons els altres, el dia que cau Barcelona, se'n va a l'exili. Se'n va amb el company de la seva germana, que s'havia casat amb el metge però ja s'havia separat i tenia... És que em sap greu perquè tot el que hauria de dir és important, però aniré el més ràpid possible. La germana té un company que és el director general de seguretat del govern de Largo Caballero. Evidentment està molt significat perquè en teoria ha sigut el responsable de les txeques, de les matances de Paracuellos, etc. Per tant, és un objectiu per Franco i el Serrano Suñer preferit. Per tant, se'n van tots. A la sortida, us ho explicaré en un altre moment, hi ha una anècdota preciosa amb Antonio Machado, que es troben, però bé, surten per el Pertús i l'Araceli, el seu company, i la mare es queden a París. I ells dos se'n tornen a anar al Carib. Se'n van a Mèxic, se'n van a l'Havana, se'n van a Puerto Rico, ella va fent conferències a tot arreu. Comencen ja els problemes, perquè sí que li van sortint coses, però no per viure d'una manera... Ella pensava que en l'exili s'ajudarien molt entre tots, comença a veure que cadascú va molt a la seva, el marit no li respon gens en el sentit de que ha de fer un llibre, ha de fer no sé què, però la que ha de portar el menjar a casa és ella. I a més, en el moment en què entren els alemanys i en la Segona Guerra Mundial a París, doncs clar, el Manolo, el seu cunyat, el Muñoz, és el blanco preferido de Franco perquè l'extraditi. A més, es tallen les comunicacions i clar,
ella no sap res de la mare i de la germana. Pateix molt, ella no para d'escriure, però no hi ha retorn. Fins l'any 45. L'any 45 pot reanudar, aquí hi ha moltes cartes d'ella, però moltes. En el llibre jo he fet molts extractes d'aquestes cartes, molts fragments d'aquestes cartes, que es veu l'angoixa que té ella per què els deu estar passant. L'Araceli, en canvi, les poques que hi ha, filtra molt. Això està passant fatal, però filtra, perquè el Manolo realment l'agafen, està 2 anys presoner a la Santé, forcejeant els alemanys i els francesos de Vichy de si l'extraditen o no, finalment l'extraditen, dura 3 setmanes, li fan un judici sumaríssim i el fusellen. Aleshores, l'any 46 la mare es posa malalta i María Zambrano vol anar-la a veure. La frenen a Nova York pel visat i així, quan arriba l'acaben d'enterrar. I aleshores ja recull a la seva germana, que està en un estat deplorable després del que ha passat. Ara ja ni miro els papers, vaig a saco. A partir d'aquí, María Zambrano i Araceli no se separaran fins a la mort d'Araceli. Estan una temporada a París, que els ajuden entre els amics perquè no tenen ni casa ni res. Després se'n tornen al Carib, allà és on escriu aquell llibre del Deliri i Destino per veure si guanya alguna cosa i no guanya, queda la segona menció i tal, i li publiquen 2 anys abans de morir. Després se'n van a Roma és on tenen uns anys amb molta ajuda, perquè diu que feien estones col·lectes en el cafè els exiliats perquè elles poguessin pagar el pis. Allà, Araceli, que és l'encarnació de la pietat, com us ho hauríem volgut explicar, comença a recollir gats que estan pel carrer a Roma, hi ha molts gats abandonats, li fan pena, se'ls emporta, acaben amb 30 i pico gats a casa, les expulsen d'Itàlia per una denúncia d'un veí, diuen feixista, però per la qüestió dels gats, i aleshores les envien a un poble, a una masia, a una cabanya, diuen elles, al Jura francès, al costat del lac Léman, i allà estan fins que Araceli, que ha quedat molt malalta, mor. Després ella està un temps a Ginebra, primer està en un altre poble, després a Ginebra. Maria ja està també molt velleta, molt cascada està. Té una anèmia molt forta, perd la vista, i en aquest moment des d'Espanya comencen a adonar-se que estem ja als anys 70 i molt, de que aquesta senyora que en l'estranger és una figura de primera magnitud, aquí no ha publicat més que el seu primer llibre quan tenia 20 i pico d'anys. I aleshores, sobretot, el fill del Salinas, del Jaime Salinas, no, el Jaime Salinas, el fill del Pedro Salinas, que era el director general del llibre en aquell moment, comença a bellugar, i el catedràtic aquest de Màlaga, i aleshores, estant encara a Ginebra, li comencen a ploure els reconeixements, li comencen a publicar coses, la fan filla adoptiva de Màlaga, li dona el Premi Príncep d'Astúries, comencen a promoure l'amor. I finalment, l'any 84, quan ella té 80 anys, la porten a Madrid. S'ha creat la fundació i s'ha fet com un acord, de manera que ella cedeix tota l'obra, li posen uns secretarios, que diu ella que tota la casa està llena de secretarios, són becaris i així, que li ajuden a organitzar, perquè ella quasi no hi veu, tot i que l'han operat a catarates, però va perdre la vista igual, a ordenar els materials, i a publicar coses, l'Aurora, los Bienaventurados i tot això, són materials que ja tenia, però que el relabora allà. I viu amb una certa benestar aquests últims anys de la seva vida. Fins en el 88 li donen el Premi Cervantes. És la primera dona
que té el Premi Cervantes i la primera autora d'assaig, perquè sempre han sigut o narradors o poetes. Ella ja s'emociona molt, però l'agòbia tant el merder que li munten al voltant del Premi Cervantes, d'entrevistes, de tal, que decau molt físicament, de tal manera que no pot ni fer el discurs. Li fan com una mena de collage entre escrits d'ella, i ella dona el vistiplau. I a l'any 89 un dels seus cosins que la cuiden va a recollir el Premi Cervantes. Mor el 91, als 86 anys, d'un problema respiratori que se li complica, i fins a l'últim moment alterna períodes que encara vol treballar i períodes que diu que no descarta un dia no parlar mai més, perquè diu que ja se li han acabat les paraules els últims mesos. De tota manera, el Carlos Fuente, que la va veure 5 o 6 dies abans que l'ingressi, diu que passen tota la tarda cantando corridos mexicanos, perquè a ella li agraden molt els corridos i tal. Em sap molt greu haver hagut de córrer tant ara al final, al final no, des de la meitat, però ara ens interessava parlar d'aquestes coses. Només us vull llegir, per despedir-la, un fragment del discurs del Premi Cervantes que està tret textual d'un escrit que havia fet ella, que al 55 es diu Lo que le sucedió a Cervantes. Y las palabras primeras. Para salir del laberinto de la perplejidad y del asombro, para hacerme visible y hasta reconocible, permitidme que una vez más acuda a la palabra luminosa de la ofrenda. Gracias. Gracias por concederme en esta hora de España y en la Universidad de Alcalá de Henares la ocasión de haber sido la primera mujer galardonada con el Premio Cervantes. Y gracias asimismo por otorgarme la oportunidad de compartir la siempre leal penumbra de algún recuerdo claro. Fixeu-vos el bus que té a la paradoxa. La leal penumbra de algún recuerdo claro, o al menos íntimamente verdadero, o el recuerdo de los espacios, pues mal puedo olvidarme de todos ellos, y el recuerdo de las palabras, pues desdecirme de ellas tampoco quiero. Ara, que la raó cartesiana no és capaç. Hi ha moltes cites, però us en llegeixo una, per exemple, per ja començar amb la Rosa a parlar. Diu, de fet, és la primera vegada que li diu raó poètica. Li escriu a Rafael Dieste una carta i li diu, és l'any 44, diu, fa anys, està traduït perquè en el llibre jo l'he traduïda, clar, fa anys a la guerra vaig sentir que no eren nous principis ni una reforma de la raó com Ortega havia postulat en els últims cursos el que ha de salvar-nos, sinó alguna cosa que sigui raó però més àmplia, alguna cosa que llisqui també pels interiors com una gota d'oli que apaivaga i suavitza, una gota de felicitat. Raó poètica és el que estic buscant. I no és com l'altra. Ha de tenir moltes formes. Ha de ser la mateixa en gèneres diferents. Rosa. Faig un petit incís i continuem amb raó poètica. Jo em dic Rosa i soc... Abans de parlar que represento l'associació La Frontisa, en aquest moment soc la presidenta de l'associació La Frontisa, som un grup de dones i som feministes i estem ara en el casal de les dones d'aquí de Vilanova. Llavors, ha estat un plaer i com tots nosaltres hem escoltat amb plaer, però també ha estat preparar amb la Mercè el que direm avui i anar descobrint que dins de la filosofia i tota l'elaboració i la creació de Maria Zambrano, a través de la seva filosofia, aquest apropament tan bonic i tan bell del que és la poesia. I com fusiona també
a la recerca d'una raó que no la satisfà, una raó que ella moltes vegades parla des de la institució, des de la ideologia, com una raó que, si és vista com una imposició, obliga una mica a les persones amb aquesta idea. I ella creu més en una raó que ha anat sortint amb uns objectius més interioristes, des de les cavernes, des dels laberints, des de la intuïció, des de la creació de la paraula. Per tant, la raó poètica, igual que d'altres, el que intentarem, a la nostra ambició, si ens ho permeteu i el temps ens acompanya, és parlar-vos de 5 nusos o 5 nodes filosòfics, que és com un compendi de tot el més important de l'obra de la Maria Zambrano. La raó poètica és, doncs, aquest mètode de coneixement que va més enllà d'una raó institucionalitzada. Llavors, ella diu, el poeta és un heroi que ha de destruir el monstre de la raó i que ha de treballar o ha d'elaborar des de la intuïció. La intuïció que en aquest moment està molt a prop del misticisme, el que ella diu també en aquesta entrevista quan té 84 anys, que li ve donada. Hi ha una certa al·lusió contínua al que és el misticisme, a la religió. Ella parla que hi ha un jo que va reconeixent-se des de la confrontació amb el que és un altre, que és molt diferent a un mateix. Veurem després amb Pietat, que és un altre nus filosòfic, que és un continu també en la seva filosofia. Això té molt de paral·lelisme amb el psicoanàlisis, que abans hem comentat, que faríem de tant en tant una certa aproximació, potser perquè porto uns anys que estic aprenent psicoanàlisis amb una vocació molt concreta i perquè és una de les vessants on ens apropem més a la filosofia. Llavors, aquest jo continu és aquest jo dinàmic que aquest confrontament és la relació amb el nostre món interior i el nostre món exterior. Això és també, a mesura que he anat llegint a Maria Zambrano, m'ha anat agradant de fer aquests links que fa també, i no d'una manera casual, amb la pròpia simbologia de la mitologia grega. Quan parlarem de Pietat, ella parla d'Antígona, i no és tampoc molt casual, que és una de les mitologies que es treballa molt des de la vessant freudiana, com és el complex d'Èdip. Això també té un perquè, no? Per tant, allò que parla, aquesta creació i aquesta recerca contínua que fa la Maria Zambrano des del misticisme, aquesta descoberta, ho fa des de la confrontació amb un altre que és a l'exterior. I ho fa a través de la poesia, perquè per ella la poesia s'acosta més a una realitat que contempla no només el concepte i la paraula, sinó el sentit. Per això és la raó poètica. Sí, mira, per exemple, hi ha una definició que diu ella, una curteta, que diu la razón mediadora entre la violencia del pensamiento y los anhelos olvidados por reprimidos de la vida. Rescata tot. A part de la poesia, considera que tots els poços que ens han quedat en l'interior pel dolor, per les experiències viscudes, per les alegries, tot això ha de poder nodrir aquesta descoberta del món que per la raó eixorca no s'arriba. Parlem d'una altra noda? Sí, a veure, jo volia, dins de la raó poètica, el que poso en boca de l'Araceli, perquè clar, no hi ha cap document real, però en el decurs de l'evolució de l'Araceli diu: i això, segons puc entendre, també relaciona amb la raó poètica, amb aquell saber que ja és des de sempre en les coses i en el qual s'ha de connectar per via no purament racional. Un saber que no renuncia a l'indigència, a les ombres de l'ésser humà, sempre a mig fer. Bueno, no diu més coses, però ja prou. Anem a una altra. La pietat i el sacrifici. A veure, Maria Zambrano creu que
posa com un valor que pot redimir el de la pietat i el sacrifici que ella encarna molt amb la seva germana Araceli. Ella considera que Araceli ha estat una víctima innocent, perquè ha hagut de viure el que ha viscut en aquells anys de París i se li ha robat una joventut que ja mai ha recuperat i que a més que l'ha condicionat tota la vida. I per tant, en la tomba d'Antígona i altres escrits que fa sobre Antígona, sempre li dedica a la germana i li diu que ella ha sigut una víctima immolada per la pietat. En canvi, Araceli li diu, i posa sempre el que deia la Rosa, com a trassumptes, Antígona, aquesta figura que és sacrificada primer per acompanyar el pare Set a dir, i després per defensar que el seu germà sigui enterrat i és condemnada a ser sepultada en vida, aquesta figura, i Diotima. Diotima és una de les que parlen del banquet de Plató i que és una dona, una sacerdotessa, que es va carregant amb les ànimes de tota la gent que pateix i ella acaba feixugadíssima, però no és capaç de negar-los l'auxili que li demanen. Bé, doncs, llegiré, per exemple, una de Maria i després, si vols, parlem i... Jo em vaig posar en paperets i després no ho torno a fer. A veure, llegiré precisament el tros de Diotima perquè és molt aclaridor. Diu, vaig tenir un somni, no sé si ho va ser, crec que sí. Una serp avançava cap a mi. No era dolenta ni duia, potser cap gota de verí, però era una serp, encara que era gairebé blanca, tova i molt soferta, i volia viure amb mi. I jo vaig témer que ja mai ningú no vindria a visitar-me. Un home la va partir d'un tall en dos i aleshores vaig veure la seva ànima, petita, feble, blanquinosa, que tremolava com algú que s'ha quedat despullat de sobte i estava trista. Ningú s'acostaria a recollir-la. Em vaig trobar dient-li, ànima de la serp, estàs trista sense el teu cos, vine amb mi, que jo et portaré amb la meva ànima. Alhora que se'm va aparèixer una mena de disc blanc sostenint moltes ànimes, que la meva ànima portava a l'alçada del meu cor. I gairebé em vaig penedir d'aquelles paraules, d'aquell oferiment, perquè em va saltar el doble temor de no poder-la evitar a ella també, i tot i que era feble i petita i que el seu verí se'm transferís i que ja fos dolenta de mica en mica. Però la pietat va ser més forta que el temor de tornar-me dolenta. I ja, sense paraules, em vaig inclinar i ella va pujar al costat de les altres ànimes. Sí, aquesta és una imatge molt bella i a més és la manera més bonica d'explicar el que és la pietat, no? La diferència entre la pietat i la tolerància és justament el tenir por i a la vegada apropar-te. Perquè el tenir por a la diferència i el mantenir la distància, això és la tolerància, no? L'acceptar la diferència però continuar mantenint la distància. La diferència entre la tolerància i la pietat va un pas més enllà. Justament la pietat es pot parlar des de l'amor, sobretot des de l'amor i també la tolerància, clar, que és el fet que tot i tenir el temor i veure la diferència, algú que és diferent a mi, tornem a entrar en el món interior i el món exterior i tornem a entrar en la confrontació contínua amb algú que és diferent a mi, tot i tenir aquesta por, t'apropes i l'aculls. Aquesta és la pietat. Vull dir, és la definició més bonica de pietat, no? Llavors, ella diu, pietat és saber tractar el misteri amb el que és el diferent, amb el que és radicalment l'altre amb nosaltres. Vull dir, trobar la diferència del que és igual que jo, que és un ser humà, o que en aquest moment els 30 gats que parlava la Mercè, no? D'aquella època, un número aleatori, no? Però aquest tracte amb el que no és a mi ens ajuda a reconciliar-nos, és a dir, ens permet, com fa aquesta imatge d'apropar-me a la serp sempre ha estat molt simbòlica. En totes les cultures o en totes les mites,
El cep té un munt de traduccions, inclús amb els somnis, no és mai figuratiu una serp. Pot semblar la saviesa, pot semblar una passió, moltes vegades és aquesta imatge. Quan somiem o quan tenim el record d'un somni que hem elaborat a través amb la figura d'una serp, justament representa una passió o un desig molt gran, en aquest sentit, com un la pots agafar, en aquest cas ella el parteix per la meitat, no? Cadascú interpreti aquí el tema. Però en aquest cas concret, el fet d'apropar-me al que fa por i tinc por també em dona aquesta vessant que és el d'aplicar-me, no? I aquest és el valor que té la pietat i per això nosaltres l'hem volgut destacar com aquest nus filosòfic que volíem parlar de la Zambrano, de la Maria. Aquí també parla d'aquestes dones, en aquest cas parla de dones sacrificables, i ho fa entre cometes perquè està dient que hi ha aquest reconeixement a través de la figura de la seva germana, que a través d'aquesta relació epistolar de la Mercè Foradada ens explica molt bé del com aquí hi ha hagut el reconeixement, aquesta cura, aquest suport que ella no pot fer i que sí que fa la seva germana. Anem al dolor i l'alegria. A veure, Maria Zambrano diu que el dolor i l'alegria són estats, ella diu, com Santa Teresa, morades per les que tothom passa en un moment o altre i que de totes dues se'n pot sortir enfortit, però que s'ha de saber morar en elles, és a dir, no impacientar-se, no intentar, que a ningú li agrada patir, però que s'ha d'acceptar i que possiblement se'n pugui sortir enfortit. En aquest sentit, us llegeixo un fragment d'ella, que és bastant del començament de la seva... Diu, alegria i dolor són els dos... En català, alegria i dolor són els dos pols de la vida emotiva, almenys així se sol entendre. En realitat són molt més, són situacions de fons, són morades, on ens podem aturar per molt de temps, mansions, llocs on succeeix alguna cosa essencial. I fins que no s'acabi de succeir, no és possible sortir-ne, ja que tant el dolor com l'alegria són creadors i transformadors. És més llarg, però breu. En paraules de la mateixa Zambrano, fa referència al seu pare, que és una de les figures, lògicament, identitàries per part d'ella, i on s'identifica especialment Maria Zambrano amb el pare. Ella diu que el dolor és un gran maestro, però com va dir el seu pare, que era un gran educador y por tanto muy irónico, diu, tanto maestro no sirve, no? Llavors, a través d'aquí, i després d'uns anys de la seva vida, és la conclusió que arriba, però abans d'arribar aquí, quan comença a elaborar la seva filosofia, la seva lletra, el seu sentiment, parla moltes vegades que fa falta arribar al dolor, fa falta entrar en aquesta morada, és a dir, en aquest laberint, fa falta estar-hi i és la manera que com una persona o com nosaltres podem apropar-nos a lo que és la misericòrdia, la humanitat, perquè és la manera en què un o una entra en contacte amb el que sent. I llavors tornem a aquestes referències de que no serveix només la raó, sinó que s'ha d'anar, com has dit abans la Mercè, amb l'humus, no? És a dir, aquest substrat que tots tenim, que està compost de deixalles, de restos, d'aigües, de fangs, etc. L'Araceli, clar, jo en el llibre, a l'Araceli me l'invento molt, perquè de l'Araceli no hi ha molts. Ella escrivia molt a la seva germana, però la seva germana perdia les cartes i per tant hi ha menys documentació i ella no escrivia llibres, però a partir dels fragments que sí que he pogut anar trobant me l'he inventada. L'Araceli em serveix per contrastar aquesta idea que segons l'Araceli la Maria la té molt idealitzada del dolor, la té molt teòrica i molt idealitzada, i ella li acaba dient, d'acord,
si aguantes, si ets capaç de superar, doncs ets més fort, però també pot ser que el dolor et trenqui, que és com em sento jo, que no em sento capaç. I li agafa la frase aquesta del seu pare i diu, vale, tanto maestro no es bueno y hay que vivir en la morada del dolor. Pero es que yo creo que yo ya me he empadronado y no es bueno tampoco quedarte. Per tant, contraposa, una és la que té la real experiència del dolor, no vol dir que la Maria no hagi tingut també els seus dolors, que n'ha tingut molts, però l'altra una mica li sembla que teoritza, està com una mica contraposat. El pròxim nòdul seria l'home incomplet. Maria Zambrano creu que l'home no neix format, evidentment, ni com un ens complet, i que tota la vida, a partir de renaixences successives, es va fent i que segurament mor sense haver acabat la plenitud. Ella la posa més enllà de la tomba. En aquest sentit, us llegeixo un fragment curtet que diu: despertar és renéixer cada dia i la llum ja ens espera. Ja és aquí començada la història que s'hagi de prosseguir. Despertar és entrar en un somni ja en marxa, venir des del desert pur de l'oblit i entrar, primer de tot, en el nostre mateix cos, recordar-lo sense rancúnia, entrar a habitar-lo i recuperar la nostra ànima, amb la seva memòria i la nostra vida, amb la tasca que li és pròpia. L'home i la dona és vista per Zambrano com un ésser incomplet. Vol dir que és un rei capidola, aquesta és l'imatge poètica que diu, no? És un rei capidola que li falta. I com substitueix la falta? Doncs ho substitueix quan apareix l'art, la poesia, la filosofia, la religió. Aleshores, per ella és un ser tràgic, perquè pateix contínuament i és a través d'aquest patiment on ell i ella, la persona, buscarà el com sentir-se més satisfet. Això és un link que m'ha anat, cada vegada que he llegit Zambrano, m'han anat apareixent molts links. Això té molt a veure, o ho he trobat un símbol molt gran, a les teories de l'escola francesa de Lacan. Lacan també desenvolupa aquesta teoria, sobretot amb la persona adulta, no tant amb l'infant, que això ja seria una altra escola, però a l'escola de Lacan, que és una escola psicoanalítica francesa de caràcter freudià també, és el fantasma, és la falla, és allò que em falta, que el que em crea a mi pot ser dos sentiments, o el dolor per la consciència meva que em falta i no sé buscar-lo, o la contínua recerca d'allò que em falta. El problema és quan s'enfoca tot cap a la falla, cap al fantasma, i només es queda aquí, que és tot el tema de melancolia, tots aquests estats que no deixen avançar molt del tot. Llavors ella parla de que apareix un abogado del tiempo, és a dir, clar, tot això requereix el seu temps i requereix tot un treball, en aquest cas. I a l'últim, perquè no us deixem parlar ni un minut, és la feminitat i el feminisme. Jo aquí la frase única que volia remarcar era aquesta de yo no me dejaba, no fui feminista, fui femenina, no cedí. Zambrano sempre es va declarar, el que diu la Mercè, es va declarar femenina per sobre de feminista. En el moment de Zambrano, en la mateixa generació, està una altra filòsofa que és Simone de Beauvoir, on hi ha una altra mirada, molt interessant, per cert. Ella, si es fa autoreferències, farà servir el gènere neutre. Es diu filòsof, es diu autor, es diu escriptor. I diu que així és com va més enllà de la dualitat de sexes. El que sí que se li reconeix durant la seva obra de Zambrano és que ella dona molta importància a tot l'accés de la dona al mercat de treball, dona importància a la independència econòmica de la dona, dona importància a l'accés de la dona a la cultura. Però a la vegada es distingeix d'aquest
feminisme que ella identifica per alguna corrent concreta o per unir amb el que és aquesta recerca a la paritat, però que a la vegada sacrifica el feminisme. Aquesta és la diferència que fa Zambrano entre la dualitat aquesta de feminitat i feminisme.